L'exposició de la col·lecció Canonge Bellverg, que es pot veure al Museu Arxiu Municipal Josep Maria Codina i Bagué de Calella, està formada pel fons d'indumentària religiosa i pel fons bibliogràfic procedent de la donació de mossèn Pere Bellverg, calellenc que fou també rector d'altres parròquies com la d'Arenys Amunt, a cavall entre els anys 80 i 90. Mossèn Bellverg ha donat la seva col·lecció privada a la ciutat i, precisament, durant la presentació de l'exposició, ha explicat que el contingut d'aquesta és el resultat dels seus quatre amors, la seva ciutat, Calella, de la qual va marxar als 18 anys, tot i que sempre l'ha portat al cor, la lectura, la bibliofília i la història, també la local. Mossèn Bellverg parla de la procedència del fons exposat. És molt diversa. Aquí s'han exposat els més antics. La veritat és que tampoc sóc un bibliòfil de llibre rar i antic. Els que tinc, els tinc ocasionalment per herència, podríem dir-ho així, per mossens o institucions que me'ls han cedit, els he intercanviat. Ara bé, el llibre, diguem-ho així, més novell d'estudi, sí que m'ha apassionat i a través de fires de llibre n'he obtingut molts. La seva gran trajectòria dins l'Església li ha permès recollir i col·leccionar un seguit de vestits eclesiàstics molt utilitzats en la litúrgia i també llibres de temàtica religiosa, un material molt interessant que ara està a l'abast dels ciutadans que s'acostin fins al Museu Arxiu Municipal de Calella. El tinent d'alcaldia de Ciutadania ha explicat que la col·lecció de mossèn Bellverg quedarà ara custodiada al museu i estarà disponible per historiadors o per aquelles persones que hi vulguin fer consultes. Una col·lecció, per cert, que s'anirà ampliant en el futur. És un fons important, és un fons que la veritat es anirà ampliant en els propers anys. Ell mateix ha expressat la voluntat d'acabar de cedir els més de 1.000 exemplars que encara té. Com ell es defineix, és un bibliòfil, vull dir que li encanten els llibres, li agrada, encara en va comprant, vull dir que tot el que els propers anys ell vagi adquirint i el que ja té anirà vinguent cap a Calella, perquè ho ha dit també el mossèn, és un calellenc, s'estima la ciutat on va néixer, i tot el que ell té vol que quedi aquí a Calella i pels ciutadans de Calella. L'exposició col·lecció Canonge Bellverg es pot veure fins al 9 d'abril del 2012 al Museu Arxiu Municipal Josep Maria Codina i Bagué.